forestal del que estaven pendents, estabilitzat el foc declarat a les 4 de la vesprada a Benigembla, a la Marina Alta. Ho acaben de confirmar des del Parc Comarcal de Bombers. Dels 10 mitjans aèris que han treballat conjuntament, només en queden 3 i durant la nit es mantindran els mitjans terrestres per a controlar el perímetre. El foc ha avançat cap a Castell de Castells per una zona amb gran massa forestal. El fort vent de ponent i la temperatura de fins a 30 graus ha complicat el treball dels bombers en un àrea de difícil accés i pins molt alts. Però recordem, l'última hora és optimista respecte a poder controlar este foc.